reiterando su deseo de que els medios de comunicación sean valencians. Evidentment, no tinc jo disposició de formalitzar convenis en els bomberos. El que jo vaig argumentar en aquest punt és que el regidor de Compromís votarà sí a totes les designacions proposades, menys a la designació proposada per al Consorci de Bombers. Per les diferents declaracions del Partit Ciudadanos en l'àmbit del País Valencià respecte a Compromís. Després, en el pàgina 10, quan fa referència a mi, diu el regidor Daniel Caballero Omar. Evidentment és Daniel Carbonell i Barbeus. I per acabar, en la modificació de crèdit, en l'últim punt, Compromís es va abstendre i compta com a vot a favor. Per últim, afegir, com ja diguem en el passat ple i insistiríem, que volem les actes de sessió en valencià. I també que l'acte de convocatòria té moltes faltes d'ortografia i quan esperem que quan se realitzi l'acte de sessió en valencià no tindrà les mateixes faltes d'ortografia. Ens tornem a registrar que estem treballant.